Ens parlaran el doctor Borja de Riquer i el doctor Arnau González, amb dos professors de la Unitat Autònoma, sobre Joan Hostalric i la paradiplomàcia catalana a la Societat de Nacions. Curiosament, quan estava mirant això aquest cap de setmana, m'ha arribat via Mallorca aquesta magnífica edició facsímil que han fet de la nostra terra, revista mensual de literatura, art i ciències, que és una mena de revista de Catalunya que es va publicar entre 1929 i 1931. Durant aquest període de temps són 5 grossos volums, i fullejant allò que m'acabava d'arribar de Mallorca a través del nostre comú amic, el Sebastià Serra, mirant les 2 o 3.000 pàgines que comporta, que és aquest volum, curiosament vaig trobar una revista molt interessant, sobretot a mesura que avança cap al final de la dictadura, ja a l'època de la dicta blanca, que en diuen, i dels primers fins a la proclamació de l'Estatut. Doncs hi ha un seguit d'articles francament molt, molt interessant, perquè s'han escrit en el moment en què aquells esdeveniments succeeixen. És un moment que encara Mallorca té la il·lusió de que podrà tenir també un estatut d'autonomia. El mateix any 31, la revista aquesta, La Nostra Terra, publica doncs un projecte, però amb tot el redactat de dalt a baix, del que pot ser un projecte d'estatut d'autonomia de les Illes, del qual després pràcticament no se'n va tornar a parlar els anys a venir. I entre aquesta munió d'aquests articles de La Nostra Terra hi vaig trobar un article de Joan Hostalric. Joan Hostalric va publicar en dues trameses, en dos lliuraments, un article que deia Antecedents de la qüestió minoritària, 1929, que era, això era, suposo que els nostres ponents ens en parlaran amb molt més rigor i amb molta més profunditat, que era un avenç d'un llibre que no havia sortit aleshores, sobre les vies del dret. Sota aquest títol doncs s'amagava una preocupació d'Hostalric pel tema de les minories. Era el moment en què també el Congrés de Ginebra, a la mateixa revista hi ha un altre article molt interessant sobre el Congrés de Ginebra d'aquell any, en el que Joan Hostalric doncs incideix novament amb tota aquesta problemàtica que doncs ja venia doncs de l'època de la pau del tractat de Versalles, i com amb el pas dels pocs anys que s'havien escolat doncs la qüestió havia avançat relativament poc. Hostalric es queixava, per exemple, en un moment determinat, de com doncs les grans potències havien imposat a les petites i noves potències doncs uns drets de respecte a les minories, però que ells, Itàlia, França, Anglaterra, el Japó, i amb l'adhesió ràpida d'Espanya, dient que aquests drets de les minories no els afectarien. Hostalric fa un repàs una mica crític d'aquesta qüestió i assenyala quines són les potències, no quins són els nous estats en els quals s'ha imposat doncs aquest respecte a les minories que les grans potències no havien de tenir. I, en fi, aquí ens parla doncs de Polònia, Iugoslàvia, Txecoslovàquia, Romania, Grècia, Àustria, els perdedors, en definitiva, Bulgària, Hongria, Turquia, Albània, Estònia, Finlàndia, Letònia, Lituània, etc. És a dir, és un article que, evidentment, ara no he estat jo que el resumeixi, perquè, en fi, no és el moment oportú, però que realment Hostalric, en aquella revista La Nostra Terra de Ciutat de Mallorca, doncs publicava aquest article. Hostalric era mallorquí i, per tant, és lògic d'alguna manera que aquesta revista acollís aquests articles, de la mateixa manera que va acollir després articles referents al Congrés de Ginebra,
que s'estava celebrant a la participació espanyola en el Congrés de Ginebra d'Hostalric. També una cosa curiosa que tampoc no... que és que el mateix Congrés de Ginebra es crea una associació internacional de periodistes minoritaris. És una associació que crea el Congrés de Ginebra i que parla del representant espanyol Francesc Mas Ferrer, que era el director del Diari de Vic. És a dir, la preocupació pel dret de les minories era quelcom doncs, vigent en aquells anys 29, en aquells anys 30, i una revista de cultura d'àmbit general i dedicava una certa atenció en aquests articles que m'he referit. Però, en fi, vostès han vingut per escoltar el doctor Borja de Riquer i el doctor Arnau González, amb dos, com he dit, professors de la Universitat Autònoma de Barcelona, i sense més preàmbuls els dono la paraula. Em sembla que primer el doctor Borja de Riquer, doncs endavant, Pancho. Bona tarda. El títol de la nostra conferència, Joan Hostalric i la paradiplomàcia catalana, vol sobretot destacar que aquest personatge tal vegada fou l'activista cultural i polític català, jo diria, més actiu en els anys 20, sobretot pel que fa a la projecció exterior de la qüestió catalana. Farem un cert repartiment de la temàtica. Jo parlaré fins aproximadament 1924-25. Arnau parlarà sobretot de quan hi ha una presència catalana clara a les assemblees de les minories que organitza la Societat de Nacions i ho portarà fins a la Guerra Civil. I després jo parlaré de les activitats que durant la Guerra Civil i la postguerra també es pot parlar, que participa Hostalric. Jo penso que cal començar una conferència com aquesta reflexionant una mica sobre quina era la imatge exterior de Catalunya i de la causa del catalanisme a principis de segle XX en els mitjans internacionals. La realitat és que el coneixement de la realitat catalana, llevat d'unes minories de lletraferits catalanesques, era molt simplista, per no dir notablement esbiaixada i plena de tòpics. La imatge exterior que un observa a l'analitzar documentació diplomàtica exterior o la premsa exterior o l'opinió publicada sobre Catalunya i la causa del catalanisme és molt simplificadora, està plena d'errades, a vegades de visions malintencionades i normalment responen molt a les filosofies de les polítiques d'Estat. El cas més significatiu i jo penso més rellevant és el cas francès, el nostre veí, el país més relacionat i, per tant, més interessat sobre Catalunya. Fa molt pocs dies s'ha llegit una excel·lent tesi doctoral de Jordi Pons sobre la diplomàcia francesa davant del cas català des de finals del segle XIX fins a la Guerra Mundial, fins a la Primera Guerra Mundial, a base de la informació tant de l'ambaixada com dels cònsuls. És extremadament curiós veure que la imatge de Catalunya, per simplificar, i estic molt a la introducció, és Barcelona és la ciutat de bombes i anarquistes, hi ha por de que això es contamini a França, per tant, precaucions polítiques a la frontera per tot el que significa refugiats catalans, de caràcter, entre cometes, revolucionari, fins i tot al Consolat de Barcelona hi haurà una delegació de policia francesa perquè no refien de la policia espanyola. I hi ha fixes policies francesos investigant sobre els nuclis anarquistes que poden tenir relació amb els francesos. Per tant, Catalunya és un veí perillós. El catalanisme el sorprèn. Quan apareix políticament el catalanisme hi ha una sorpresa, no acaben d'entendre, tenen una consideració que és un moviment tradicionalista, més aviat reaccionari, no veuen una pluralitat interna, hi ha una visió molt jacobina i sobretot perill d'extensió a la Catalunya Nord. Que no hi hagin contactes amb la Catalunya Nord,
perquè no volen que això s'estengui. Per tant, també precaucions, control de les simpaties que puguin haver per Perpinyà i altres llocs respecte al catalanisme. Això sobretot els informes dels ambaixadors de Madrid, que estan molt al costat del que és la política oficial del govern espanyol. Estan clarament en la mateixa consideració que tenen els governs espanyols, això la té l'ambaixador. Els cònsuls és diferent. Els cònsuls és gent que porta més anys, una part dels cònsuls són meridionals, o sigui, no són de París, sinó del Midi, i tenen més sensibilitat. Si més no, saben captar diverses coses importants. Primera, que la societat catalana és molt més avançada social i econòmicament que l'espanyola, que allò és el motor econòmic, que és la fàbrica d'Espanya, i que això s'ha de notar. I, per tant, interès més gran per l'economia i per les relacions econòmiques a Catalunya. Segonament, també interessant, a Catalunya hi ha una vida política diferent. El vot comença a ser més representatiu. Hi ha un fort qüestionament del caciquisme i del frau electoral. Comencen a haver partits de masses i, per tant, una política que s'assembla més a les pautes europees, mentre l'Espanya continua controlada pel govern i els cacics de sempre. I quan els cònsuls comencen a analitzar també el catalanisme, ja ho fan amb més gran sensibilitat. Entenen que hi ha una cultura i una llengua diferent, alguns d'ells fins i tot diuen que llegeixen coses en català, premsa en català, que estan en contacte amb intel·lectuals catalans, però políticament no li donen gaire rellevància. És curiós que fins i tot coses com la solidaritat catalana de 1907 o la Mancomunitat de Catalunya mereixen petits informes, tot i que hi ha tota una sèrie que es diu Qüestió Catalana, que reben els informes dels cònsuls, no li donen gaire importància. Evidentment, es fixen molt en la Lliga, per ells el catalanisme és la Lliga i poca cosa més. I per tant, es pot dir que també, si bé són més sensibles que els ambaixadors, tenen un coneixement de la realitat catalana molt superficial. Clar, si això és el cas francès, imagini's vostès el cas de la política italiana, de la britànica, de l'alemanya, de la belga. És a dir, per tant, el tema català és un gran desconegut. Per tant, la projecció exterior haurà de ser una tasca important. Per altra banda, cal dir que des de la perspectiva catalanista la projecció exterior no és significativa fins a la Primera Guerra Mundial. Fins a llavors, el que s'ha fet és traduir sobretot al francès i a vegades a l'italià alguns manifestos, alguna cosa rellevant del que passa a Catalunya, manifestos de la Unió Catalanista, també es tradueix el manifest del rei Jordi de Grècia de l'any 97, però no té cap mena de repercussió. Per què? Perquè en els mitjans, diguem-ne, europeus, les notícies sobre Barcelona, agradin o no, no són les victòries del catalanisme, són la setmana tràgica, per entendre, o que un grup d'anarquistes catalans han anat a França a atemptar contra el rei Alfons XIII. Llavors sí que es parla de Catalunya, allò bressol de terroristes. Però el que passi, i fins i tot la temàtica de la cultura catalana, molt poc coneguda, llevat de les minories, torno a dir, molt respectables, dels intel·lectuals, per exemple, tots els occitans, els occitanistes francesos, molt, des de Mistral fins a Morrà. Però, en general, el desconeixement molt notable. El gran canvi vindrà a la Gran Guerra, perquè aquest sí que serà el moment, per una sèrie de característiques polítiques del mateix conflicte europeu, però també de la política catalana, en què la projecció exterior esdevindrà una necessitat política. Per què? En primer lloc, perquè amb la guerra apareix el catalanisme serà estimulat
per aquest ambient de difusió del principi dels drets de les minories nacionals o nacionalitats, dels petits pobles que no tenen estat o que estan dins d'un gran estat. I aquest és un element ja des del 14 que apareix. La guerra és presentada per l'opinió pública, la petita Sèrbia agredida per l'imperi austrohongarès, i per tant apareix aquest principi de l'Europa dels pobles. Per tant, es veu com una oportunitat per donar a conèixer el cas dels catalans i ser inclosos dins de les causes de les minories. El context francès és relativament favorable, perquè som, sobretot en els països de l'Entente, però sobretot França, i després, gràcies a les propostes del president nord-americà Wilson, on es crea una més gran sensibilitat sobre l'existència de minories nacionals. A Catalunya es farà una interpretació excessiva d'aquests plantejaments. Per exemple, la interpretació que es fa de la doctrina Wilson és exagerada. Clar, si es llegeix en calma la doctrina Wilson, Wilson s'està referint a les minories dels països que estan en conflicte. I, per tant, està pensant en Polònia o en les minories que hi ha dins de l'imperi austrohongarès, però no com un principi general per totes les minories nacionals. Però, de tota manera, és evident que aquest és el moment d'internacionalitzar un problema català perquè, a nivell de pautes internes de política espanyola, també interessa. Sobretot a partir de l'any 16, en què la Lliga llença la seva gran ofensiva cap a la política espanyola. El famós manifest per Catalunya i l'Espanya Gran de Prat de la Riba és projectar-se sobre Espanya i amb un projecte català cap a Espanya. L'any 17 vindrà la famosa crisi, l'Assemblea dels Parlamentaris i la crisi del sistema i de la restauració. I per tant interessa que la crisi espanyola estigui acompanyada també de la presència catalana en els ambients internacionals, perquè això pot donar més força tant a nivell intern com simpaties i suports exteriors. Això és una temàtica que podeu comprendre, és ben actual. Es necessita projectar la crisi interior cap a fora per trobar complicitats i suports. I aquest és el moment més clar. Hi ha un personatge clau d'aquestes activitats que encara no és Estelric, sinó que és Alfons Maseras. Alfons Maseras és un intel·lectual, un escriptor català, que viu a París des de 1909. Ha estat molt vinculat i és amic d'Eugeni d'Ors. I és un home que ja des de l'any 12, des d'abans de la guerra, està relacionat amb unes petites organitzacions, gairebé jo diria són clubs privats, que hi ha a París, per exemple, un que es diu la Unió de Desnacionalités, que publica una revista que són Les Annales des Nationalités. Aquesta és la primera revista europea que planteja 1912 la temàtica de les petites minories. Aquí surten articles de tota mena, sobretot el cas, evidentment, irlandès, que és el més cridaner perquè és el més conflictiu, però també surt el tema de Lituània, el tema de Txecoslovàquia, Hongria, Catalunya, etc. I per tant recullen, fan un cert anàlisi d'allò on hi ha problemes d'aquesta mena. I Maseras fa d'agitador cultural. Ell està present a unes petites conferències que fan aquesta organització l'any 12, 13 i 14, on van armenis, polonesos, ucranians, lituans dels països bàltics, finlandesos, algun basc, i també ell es representa a si mateix, perquè no representa cap partit polític ni res, però com a mínim fica el nas. Per què? Perquè vol que la causa catalana n'estigui allà. I per tant, ell aconseguirà, per exemple, que l'any 16 la biblioteca
de les nacionalitats d'aquesta associació, d'aquesta unió de nacionalitats, publiqui en francès un llibre, La nació en català, Son passé, son present i son avenir, escrit per Jaume Bofill i Mates, que d'alguna manera lliga molt el que és, diguem-ne, el projecte de la Lliga. Bofill i Mates, diguem-ne, un home de Prat de la Riba i de Cambó, elabora a 1916 la idea de què volen els catalans en la política espanyola. Tal vegada és dels primers llibres polítics del segle XX de projecció exterior de la causa catalana. Per altra banda, Maseras està implicat en moltíssimes coses, per exemple, tot el tema dels voluntaris catalans. Ell ha creat una organització que es diu Germanor, de solidaritat catalano-francès, és allà president, està també molt relacionat amb la gent de la Unió Catalanista, per tant, és un agitador, sobretot cultural, perquè ell el que està relacionat és amb el món intel·lectual, sobretot francès, però a partir d'aquesta escletxa creu que és important la presència catalana. Al final de la Guerra Mundial, la tardor, el novembre del 18, jo crec que es produeix, diguem-ne, un doble fracàs, podríem dir, per la causa catalana. Un fracàs internacional i un fracàs intern espanyol. El fracàs internacional és que a les conferències internacionals la causa catalana no es pot estar present. La diplomàcia espanyola fa tot el possible per impedir-ho. El nou ambaixador a París, el famós Quiñones de León, que és ambaixador des de l'any 16, es preocupa per boicotejar qualsevol tipus de relació entre enviats de diferents grups catalanistes cap als representants internacionals que estan negociant a Versalles. Hi haurà una comissió catalana que portarà fins i tot un dossier cap al Wilson, però que evidentment, diguem-ne, arribarà a Wilson, però ràpidament diuen que això no es pot tractar, que és un tema no presentable. És un dossier elaborat per gent de la Unió Catalanista, un comitè pro-Catalunya. I això ha estat acompanyat del fracàs intern espanyol, és a dir, el fracàs de l'Estatut català de principis de l'any 19. A finals del 18 hi ha una ofensiva catalana, en part impulsada pel mateix rei. Tireu endavant un projecte d'estatut, es fa un primer projecte de bases de l'autonomia catalana, que és massa sobiranista, després fan un projecte més moderat, però tant l'un com l'altre naufraguen i fracassen totalment a les Corts espanyoles. Per tant, ens trobem a principis de l'any 19 que la política de la Lliga de projecció a Espanya ha fracassat. No han aconseguit, tot i tenir ministres en el govern, que es pugui discutir un estatut d'autonomia. I a nivell de projecció internacional no han estat acceptats en absolut en organismes internacionals. Per tant, aquí s'ha de fer un replantejament a fons, tant de la política interior com l'exterior. És el moment que es diu, bueno, aquí s'ha de bastir una política de projecció exterior seriosa. No pot ser la bona voluntat d'un Maseras o d'uns quants contactes que facin veure que això és una política seriosa. Aquí s'ha d'organitzar aquesta política exterior. I això és quan, 1919, la Lliga, bàsicament Cambó, en Joan Estelric, creen el que es dirà Expansió Catalana. Expansió Catalana, creada l'any 19, és la primera organització, una oficina, dedicada exclusivament a la projecció. El debat inicial serà quina mena de projecció. Cambó, que és molt prudent, en casos d'aquestes excessivament prudent, diu, bueno, primer projecció cultural i arribarà el moment de la projecció política. Amb això discrepa amb els sectors més nacionalistes, la gent de la Unió Catalanista, que s'ha radicalitzat molt, però la gent de Macià, la gent que anirà a Acció Catalana, que tots aquests són partidaris d'una projecció més política, sense abandonar la cultural, però més política.
I és en el moment, l'any 19, que s'acaba de crear la Societat de Nacions. Llavors, què fem respecte a la Societat de Nacions? Clar, la Societat de Nacions té en el seu programa la protecció de les minories nacionals. Però com es defineixen les minories? Segons la Societat de Nacions, són minories de raça, llengua o religió. Podríem dir que en llengua podíem col·locar la catalana. Però protecció, no dret d'independència. Aquí vindrà el gran punt de conflicte. La Societat de Nacions està disposada a rebre tota mena de crítiques, de denúncies per discriminació a les minories. Arribarà a rebre 950 peticions entre l'any 19 i l'any 39, d'arreu d'Europa. Però sempre denúncies d'una minoria no és prou respectada per un estat. Per tant, no apareix aquí el dret d'autodeterminació. Per altra banda, el govern espanyol, membre de la Societat de Nacions, no accepta que en el seu territori hi hagi minories nacionals, de cap manera, perquè no vol que la qüestió catalana assoleixi una projecció internacional que desprestigia el règim, per una banda, i que es vegi obligat a fer concessions si intervé la Societat de Nacions davant del cas català. Per tant, diu, no, aquí no hi ha minories nacionals. Els grups catalanistes, els sectors més radicalitzats, clarament sobiranistes o independentistes, diuen, no, és que Catalunya no és una minoria nacional. Catalunya és una nació europea que té dret a autodeterminació. Per tant, hem d'anar allà, però intentant desbordar el plantejament de simple protecció com a minoria dins d'un estat inqüestionable. Nosaltres hem d'anar a qüestionar l'estat, però ja veurem si la Societat de Nacions ens permet qüestionar aquest estat. I per tant, aquesta serà la gran complexitat d'aquests anys. La Societat de Nacions, en teoria, fa un discurs de protecció, però quan van grups, i no solament els catalans, alguns altres, a plantejar una mica més enllà, diu que no està dins de les seves competències. Per exemple, a 1920, aprofitant que el secretariat de la Societat de Nacions es reuneix a Sant Sebastià, el juliol de 1920, un grup d'un sector de la Unió Catalanista presenta un escrit demanant la revisió del Tractat d'Utrecht de 1713, amb el qual Catalunya havia estat abandonada per les potències a la Guerra de Successió, i que intervingui la Societat de Nacions i declari nul el Tractat d'Utrecht. S'ho treuen de sobre dient que això no són competències en absolut d'ells, etc. A la Conferència Nacional Catalana de juny del 22, la conferència en la qual una gran part dels seus membres s'aniran fora de la Lliga, aniran a Acció Catalana, un dels grans temes de debat i de discussió és la projecció exterior. I aquí s'enfronten, jo diria, el que és el projecte Estelric, el que és el projecte del Rovira i Virgili. Rovira i Virgili, que serà dels que anirà a Acció Catalana, presenta un text que es diu Camins cap a la llibertat, que diu la política espanyola ja està hipotecada, no es pot fer res, hem de persistir en una tasca de nacionalització de Catalunya interna, però de cara a la projecció exterior hi ha algunes prioritats. Una primera, molt típica de l'època, insistir en un federalisme ibèric. Clar, hem de tenir en compte que des de 1910 hi ha República Portugal, ha caigut la monarquia. Llavors hi ha sectors del catalanisme que veuen en els portuguesos uns possibles aliats contra el nacionalisme espanyol. I per tant, un federalisme ibèric, allò, països catalans, portuguesos, agafa amb un sandvig el nacionalisme espanyol. Per tant, la idea del federalisme ibèric pren més força
des del moment que hi ha una república progressista a Portugal. No deixa de ser un desideràtum portuguesos, tot i que alguns, per exemple, Estelric i Ors, viatgen a Portugal a defensar la causa catalana a Portugal. És a dir, comencen a haver relacions, però això no és real. El que sí que es diu, per part de Rovira i Virgili, hem d'anar a la Societat de Nacions i demanar protecció internacional per cas de Catalunya. I si no ens fa cas, doncs tal vegada haurem de seguir la via irlandesa, la via de lluitar també com els irlandesos. Penseu que estem l'any 22, Irlanda acaba d'aconseguir l'estat lliure associat, després d'una lluita violentíssima amb l'aixecament de Pasqua de l'any 16 pel mig, etc. Per tant, comencen a haver sectors que diuen sí, Societat de Nacions, però la via irlandesa no la podem deixar. És el mateix que planteja Francesc Macià i Estat Català. La via irlandesa és una possibilitat. No és el moment, però és una possibilitat. Estelric i la gent de la Lliga no està per aquí. Estelric i la gent de la Lliga està, no, no, això és imprudent, no podem parlar alliberament nacional per una via com aquesta. L'important és donar a conèixer la personalitat nacional catalana i buscar suports, simpaties, sí, a la Societat de Nacions, però sobretot hem de guanyar l'opinió pública. Per tant, ens hem d'adreçar aquí: premsa, intel·lectuals, sectors acadèmics, polítics. Hem de, primer, difondre la cultura catalana, que es conegui que hi ha una cultura, una llengua, un país que té una llarga història. S'ha de potenciar intercanvis culturals. Hem de tenir una política d'edicions en diferents llengües de temàtiques catalanes. Hem de traduir, sobretot el francès, però també l'italià i l'alemany. És a dir, hem de tenir editorials, hem de tenir revistes pròpies, sobretot en francès, o participar activament en revistes. Per tant, mitjans de comunicació, fonamental. Cap a quins països? Prioritari França, en segon lloc Itàlia, també Bèlgica, els nòrdics, Alemanya, no el Regne Unit, perquè amb la qüestió irlandesa no tenim entrada. Els irlandesos sí, però el Regne Unit res. I, evidentment, això s'ha de fer des de París. París és la capital cultural i política d'Europa i és el lloc d'aquesta projecció. I l'expansió catalana es munta a Estelric a Barcelona i Alfons Maceres a París. I entre tots dos estableixen uns lligams de comunicació per crear, primer, el que podíem dir, un grup d'opinió de catalanescos francesos. És a dir, necessitem un grup de pressió intel·lectual. Tenir els nostres intel·lectuals, la gent que escrigui, els diaris, les revistes, facin conferències, etc., organitzar col·loquis per donar a conèixer la realitat de Catalunya, sobretot per la via cultural. També s'ha de fer propaganda política, però aquesta consideren que és encara, diguem-ne, secundària. Tot i així, Maceres continua tenint contactes i, per exemple, a l'assemblea, que després explicarà l'Arnau amb més deteniment, de les associacions amigues de les nacionalitats de la Societat de Nacions, el títol és llarguíssim, a la reunió de l'any 21 a Ginebra, Maceres ja va a nivell individual. No va com a expansió catalana. Va a nivell individual perquè li interessa veure què s'està cuinant allà. Què es fa en aquesta època? Pues sobretot Estelric, molt pensant en els projectes culturals de Cambó, es dedica a fer propaganda dels projectes culturals de Cambó a França. Propaganda de la Bernat Metge, que sigui coneguda, fan una antologia de poetes catalans traduïda al francès, envien periòdicament dossiers
de cultura catalana a diaris i a revistes, presenten llibres perquè els tradueixin editorials franceses, trobades d'intel·lectuals. El Maceres té dues seccions informant de tot això a la premsa catalana. A la Veu de Catalunya té una secció que es diu Catalunya a l'estranger, on periòdicament l'Alfons Maceres va informant del que es fa, i a la Publicitat té també una secció que es diu Catalunya fora. Per tant, estem en l'etapa d'informació i bàsicament cultural. El cop de Primo de Rivera ho canviarà tot. El cop de setembre del 23 de Primo de Rivera i la política anticatalana de Primo canvia clarament la perspectiva. Ara, fins i tot els de la Lliga se n'adonen que aquí el que s'ha de fer és propaganda política, de denúncia de la dictadura, més una, això és molt típic d'Estelric, més propaganda anti que a favor de. Per tant, cal desprestigiar la dictadura i amb això trobarem molts aliats. Cal denunciar la política anticatalana de la dictadura, però no insistir massa en el que volem els catalans, perquè aquí podem tenir problemes si som massa radicals. Per tant, política de denúncia contra el règim espanyol i la seva política de no respectar la realitat nacional i cultural catalana, cercar solidaritats d'intel·lectuals, de polítics, de premsa, per tant, informar molt sobre el que està passant a Catalunya, ampliar contactes i aparèixer a la societat de nacions per denunciar això. Allò, som una minoria nacional no respectada. I això sí, però lliurar-se molt de presentar com una causa independentista. Perquè amb això, diuen els de la Lliga, no trobarem aliats. Per tant, insistint en el tema cultural, crearan diferents tipus de... Per exemple, creant un organisme bastant fantasma que es diu la Societat per l'Encoratjament de la Cultura Catalana, que és una plataforma d'activitats, una societat d'edició Ramon Llull, en el qual també publiquen coses a França, i això ja és més important, una revista, Le Courrier Catalan, que durarà 3 anys, del 24 al 27, i farà 77 números, i un butlletí d'informació adreçat a periodistes dels diaris, a diplomàtics i a intel·lectuals, que durarà 2 anys, el butlletí d'informació del 24 al 25. Això funciona relativament bé, i el 25, aquí ho deixaré de seguida, canvia l'ambient polític a França, perquè fins del 23 al 20, de setembre al 23 fins a setembre del 25, els diferents governs francesos han tolerat els atacs més o menys durs a la dictadura de Primo de Rivera. El setembre del 25, França i Espanya s'han posat d'acord per les campanyes de Marroc contra l'Abdelkrim. I al darrere del desembarcament de l'Ucemes i l'ofensiva francesa contra l'Abdelkrim pel sur, hi ha un pacte polític. L'exigència del govern espanyol que, entre altres coses, no es faci més propaganda a França contra el règim dictatorial. I llavors no és que es prohibeixin les activitats d'expansió catalana, però sí que se li comencen a posar moltes dificultats per part de l'administració francesa. Per tant, l'administració francesa, per una banda, fa veure, sí, ara acabo de seguida, fa veure que està d'acord, diguem-ne, a la cosa catalana, però en la pràctica comença a posar dificultats. La desaparició del butlletí d'informació li tanquen les possibilitats de difusió, no li permeten, tot i que té recursos econòmics per fer-ho. Per tant, es troben en una situació de dificultats. És per això que en aquest moment qui pren una certa iniciativa és la gent d'Acció Catalana i la gent també de Macià, tot i que cadascú va pel seu compte. Un dels elements és la manca d'unitat
dels catalanistes en la projecció exterior. Cadascú munta la seva barraqueta i cadascú va pel seu compte. Els d'Acció Catalana pensen que s'ha de, així com la Lliga és tan moderada, ells aniran en fort fent una denúncia formal a la Societat de Nacions del règim de la dictadura Primo de Rivera. I redacten un famós memoràndum contra la dictadura, una mena de memorial de greuges, que si bé va estar redactat per dos historiadors i un polític, els historiadors són Ramon de Badal i Vinyals i Lluís Nicolau d'Olbert, i el polític és Manuel Massó Llorenç, al final només apareix signat per Massó Llorenç perquè els altres, per motius complicats, s'estimen més que no surti el seu nom. Això es presenta a la Societat de Nacions a l'any 24. Aquest memoràndum, que està molt ben fet, inicialment és considerat i fins i tot objecte d'un debat en el secretariat, cosa que ja es pot. El que passa és que les pressions espanyoles són fortíssimes, les pressions diplomàtiques, i fa que per qüestions de forma sigui refusat. Tot i així, i amb això ja acabo, aquesta presentació del memoràndum té un cert ressò internacional. Per primer cop, la premsa europea informa que s'ha denunciat el règim espanyol a la Societat de Nacions, que aquesta ha estat dubtant i donant-li voltes sobre si acceptava o no la denúncia. És a dir, hi ha un cas català que surt a la premsa europea en parla, gran irritació del govern de Madrid, perquè això es publica, i això implica que la possibilitat d'utilitzar aquesta plataforma de la Societat de Nacions pot ser útil per la causa del catalanisme. Ho deixo aquí perquè l'Arnau continua. Bé, en tot cas, un cop s'ha presentat aquest manifest, aquest memoràndum a la Societat de Nacions, l'abril del 24, es veurà que és útil, però de totes maneres quedarà tancada la porta de la Societat de Nacions. La diplomàcia espanyola és suficientment potent a Ginebra per vetar que es discuteixi res sobre Catalunya, tenint en compte també que Espanya no ha participat de la Primera Guerra Mundial i que, per tant, no està obligada a acceptar els tractats de protecció de minories. De fet, un dels cavalls de batalla de tota aquesta temàtica serà l'extensió o no dels drets de minories a tots els estats signants del Tractat de la Societat de Nacions. Només hi està obligat qui ha format part de la Primera Guerra Mundial i s'ha vist implicat en els tractats de pau. Per tant, un cop queda, o sembla que queda tancada la porta de la Societat de Nacions, tant Hostalric com la Lliga, també Acció Catalana, en major mesura, intentaran buscar vies alternatives a partir de les quals influenciar els cercles al voltant de la Societat de Nacions i vies que permetin, secundàries que permetin internacionalitzar el plet català. És a partir d'aquest intent de pressionar des d'altres bandes a la Societat de Nacions, doncs que comencen a participar en una sèrie de moviments internacionals paral·lels a la Lliga de les Nacions, com per exemple el que citava abans el Borja, la Unió Internacional d'Associacions per la Societat de Nacions, que era una associació que agrupava cercles preocupats per la pau europea, pel redisseny del mapa europeu després de la Primera Guerra Mundial arreu del continent, i que es va mostrar bastant obert i receptiu a la qüestió de les minories. Era una organització en la qual les entitats que hi participaven no eren estatals, no eren oficials, i per tant es podia debatre qüestions que a l'Assemblea de la Societat de Nacions semblaven absolutament vetades. En aquest sentit, després d'una primera aproximació catalana d'aquests sectors de la Lliga, l'any 24 es crearà a Barcelona l'Associació Catalana Pro Societat de Nacions, amb Alfons Maceres i Maria Rubio i Tuderi com a caps visibles. Aquesta associació catalana serà acceptada en la seva homòloga europea internacional l'any 25 i serà, en certa mesura, tolerada per les autoritats de la dictadura fins a l'any 27, que l'acabaran clausurant a través de la pressió de l'Associació Espanyola Pro Societat de Nacions, presidida pel comte de Romanones. Hi havia, durant la dictadura, un pànic absolut a l'expansió de la qüestió catalana en els cercles diplomàtics i periodístics europeus. Hi havia una por real
a que els tractats de minories acabessin obligant a tots els estats signants de la Societat de Nacions a respectar les minories que es creies que és a les seves fronteres. De fet, Espanya vetarà en més de 3, 4 i 5 ocasions durant els anys 20 les propostes de diferents estats, Alemanya, Polònia i d'altres, d'extendre a la resta de signants la qüestió de les minories. La segona direcció que pren sobretot Joan Estelric per intentar internacionalitzar la qüestió catalana és la participació en els congressos de nacionalitats europeus, que són una sèrie, una organització, una sèrie de trobades, de congressos, que van dirigits a la qüestió de les minories nacionals. I com deia abans el Borja, Catalunya en aquest sentit no pot entendre's com una minoria nacional. Es dirà dintre de Catalunya, sí, hi haurà persones que no són nascudes aquí, però Catalunya en si mateix no té en el seu territori cap problema de minoria nacional. Per tant, Catalunya jugarà un paper diferent dintre d'aquests congressos de nacionalitats europeus, on hi formen part, sobretot, i el lideren les minories alemanyes, que han quedat i han resultat després dels canvis de fronteres de la Primera Guerra Mundial, els alemanys de Polònia, de Lituània, de Danzig, les poblacions austríques i germàniques que han acabat passant a Hongria i a d'altres estats. Per tant, Catalunya té un paper estrany, un paper particular en aquesta organització. Per altra banda, és una organització que no parla o no busca objectius polítics. No pretén el moviment, el canvi de fronteres, sinó que senzillament busca un concepte diferent o potser una mica proper al que plantejava la llei, que és l'autonomia cultural. És a dir, el respecte a la llengua, la cultura d'aquelles minories dintre d'un estat diferent, sense qüestionar l'estat que, per exemple, l'estat lituà respecti que els alemanys de Lituània puguin escolaritzar-se en alemany, que puguin desenvolupar una cultura germànica sense qüestionar Lituània, sense qüestionar Estònia. En aquest sentit, l'any 25, Estònia prendrà la iniciativa d'acceptar un model de llei d'autonomia cultural pels alemanys d'Estònia i serà en aquest sentit el model que se seguirà. Per tant, és una realitat diferent als plantejaments polítics del catalanisme, molt diferent, molt enfocat a la qüestió cultural i lingüística i no pas política. En aquest sentit, Joan Estelric, que serà un actor importantíssim en aquests congressos de nacionalitats europees, acceptarà, i amb ell també els cercles del catalanisme, tant de la Lliga com d'Acció Catalana, que formen part, acceptaran aquest projecte cultural sense renunciar al principi de l'autodeterminació. Insistiran que ells no són una minoria, de fet Estelric en una sèrie de llibres que publicarà a finals dels anys 20 ho repetirà insistentment, però acabaran acceptant per pur pragmatisme, per intentar aprofitar aquest marc, aquest context d'internacionalització i de difusió. En el primer Congrés de Nacionalitats Europees, del setembre del 25, hi formaran part 33 minories, entre elles Catalunya. És una organització liderada, insisteixo, sobretot per les minories alemanyes. Estem als anys 20, Hitler arriba al poder el 33, per tant, estem en una Alemanya encara a distància cronològica de l'ascens al poder del nazisme. Per tant, és un moviment molt centrat en les problemàtiques centroeuropees, balcàniques i de l'Europa de l'Est. El cas català és especialment estrany en aquest context. Els bascos, per exemple, no hi participaran de manera gens activa. En aquest sentit, quan Estelric comença a participar del Congrés de Nacionalitats Europees, igual que ha passat en França, amb les ofensives del 25 al Marroc, no ha tingut en compte una sèrie de fets. L'any 25, Espanya i Alemanya han signat un tractat comercial especialment important per a l'economia alemanya i, de fet, perjudicial pels industrials catalans. I, per tant, la visió que tindrà la política exterior alemanya, que participa en gran mesura d'aquests congressos de nacionalitats europees, es veurà també en part debilitada. Tot i això, el Ministeri d'Exteriors alemany escolta Catalunya. I això és molt més que el que fan, escolta Catalunya, escolta aquella part de Catalunya nacionalista que vol tenir un marc diferent dintre de l'estat espanyol. Fet que és molt diferent al fet a la manca d'atenció francesa, italiana o d'altres potències. Però serà a partir de l'any 26,
quan Hostalric es llançarà de cap a participar i a pràcticament liderar el Congrés de Nacionalitats Europees. El paper d'Hostalric i del catalanisme en aquests congressos és extraordinàriament útil per part de les minories alemanyes, perquè l'extrem lideratge de les minories alemanyes d'aquesta organització necessitava alguna mena de cobertura d'algun altre moviment nacionalista que no semblés que allò era senzillament un moviment alemany. A partir de l'any 26, Hostalric es llença de cap al Congrés de Nacionalitats Europees, sobretot perquè Espanya abandona la Societat de Nacions. Espanya abandona la Societat de Nacions i s'hi manté fora fins a l'any 28. En aquests anys, Hostalric esdevé pràcticament, podríem dir, el delegat alemany o l'home dels alemanys a Catalunya. Lidera la delegació catalana al segon congrés, al setembre del 26, amb tota una sèrie de personatges al voltant de la seva persona, que són coneguts i amics seus, i planteja que Catalunya, més enllà de l'autonomia cultural, el que necessita és una autonomia política. Això, com deia abans el Borja, genera tensions en el Congrés de Nacionalitats Europees, genera tensions en tots els cercles que al voltant de les minories nacionals europees estan treballant pel reconeixement, si més no cultural, i per tant el que acaba fent Hostalric és acceptar el marc cultural sense renunciar a l'autodeterminació. En aquests anys Hostalric parla d'autodeterminació, sense pressuposar que vulgui la independència, però sí parla d'autodeterminació. En aquest sentit, com deia, el pes català en aquest moviment, en aquests congressos de nacionalitats europees, és extraordinàriament elevat. També, sobretot, perquè Cambó continua pagant el fons Maceres a París i Maceres es dedica des de París a editar tota una llarga sèrie de publicacions del Congrés de Nacionalitats. Per tant, els diners de Cambó són extraordinàriament útils. I serà en aquest període, entre el 26 i el 29, en els quals Hostalric es mou extraordinàriament còmode al voltant dels cercles diplomàtics, paradiplomàtics, de periodistes internacionals a Ginebra, a París, perquè ell creia que era a partir del Congrés de Nacionalitats Europees que es podria influenciar a la secció de minories de la Societat de Nacions. Hostalric s'hi mou molt bé, perquè és una persona també amb aspiracions, és un ambiciós, és una persona que li agrada viure a l'estranger i bé, i per tant es mourà extraordinàriament còmode i agradable. En aquest sentit, en aquest període Hostalric insistirà, tant al Congrés de Nacionalitats com a tothom que l'escolti, a tots els diplomàtics, a tots els periodistes europeus que l'escoltin, que el perill que s'està creant a Catalunya és l'augment progressiu i ràpid de l'independentisme, del separatisme. I que, per tant, el que cal fer és dotar Catalunya d'una autonomia política. Hostalric plantejarà al Congrés de Nacionalitats i a tots els delegats de la Societat de Nacions que pugui, amb els quals pugui parlar, que Macià, la tàctica de Macià, la tàctica irlandesa, la tàctica que desembocarà en Prats de Molló, en els contactes amb la Unió Soviètica, és aquesta via, és un perill. I mentre alguns cercles de catalans radicals, nacionalistes radicals d'Amèrica i també de l'interior de Catalunya, diuen a partir del 27 que aquells congressos de nacionalitats europees no serveixen per res, que són pura retòrica, que allà es va fer manifestos, es va fer unes trobades a Ginebra i no hi ha res més, Hostalric no hi estarà gens d'acord. De fet, ell es mostrarà entusiasmat durant tota la segona meitat dels anys 20 per la possible i potencial influència que aquests congressos de nacionalitats europees poguessin tenir sobre la Societat de Nacions. Alhora, a partir del 27, Hostalric insisteix repetidament en què cal redoblar i insistir en la presència catalana en tots els fòrums d'associacions pro-Societat de Nacions, en totes les entitats internacionals que permetin delegacions no estatals, delegacions que puguin parlar del que sigui. En aquest sentit, l'any 28, el propi Hostalric s'arribarà a presentar com a candidat a presidir la secció de minories de la Societat de Nacions. Espanya torna el 28 a la Societat de Nacions, torna i exigeix la presidència de la secció de minories i davant de la manca de decisió immediata espanyola, Hostalric s'arriba a postular com a candidat. Evidentment, no serà escollit, la diplomàcia espanyola acabarà vetant-lo i acabarà tot en mans d'un altre, d'un diplomàtic espanyol, Aguirre de Cárcer.
Tot això estem arribant a finals dels anys 20, 28, 29. Insisteixo en que el pes català en aquest món paradiplomàtic, aquest món de les minories, és important en aquells moments, té presència en la premsa internacional, sobretot per la capacitat de mobilització d'influències d'Edouard Amende, el líder del Congrés de Nacionalitats Europees, un balto alemany. Doncs arribant al finals dels anys 20, 28, 29, aquest cert esgotament d'aquest congrés viurà una última etapa l'any 29 d'animació extraordinària i de possible solució de la qüestió de les minories. L'any 29 arriba al poder a Alemanya en Gustav Stresemann, el canceller liberal alemany que es plantejarà la redefinició i el redisseny de totes les fronteres europees adaptades de la Primera Guerra Mundial. Stresemann serà vist des de tots els cercles nacionalistes o minoritaris europeus i també des del catalanisme com una nova possibilitat d'incloure Catalunya en un nou replantejament de les fronteres que han sortit de la Primera Guerra Mundial. El canceller alemany, en aquest sentit, plantejarà a la Societat de Nacions un debat obert sobre el redisseny de les fronteres. Alemanya és un imperi alemany, evidentment l'imperi austro-hongarès, el turc, però Alemanya és un dels estats que ha tingut més canvis de fronteres, que ha perdut més població, que ha vist com quedava una illa a Danzig a l'est, a la Prússia oriental, i com milions d'alemanys quedaven fora de les seves fronteres, i per tant el canceller Stresemann insistirà l'any 29 en intentar portar una altra vegada sobre la taula aquest debat. Per tant, ja no és només un moviment paradiplomàtic com el Congrés de Nacionalitats Europees, ja no és només autonomia cultural, sinó que, i tampoc és autonomia política, sinó és canviar les fronteres una altra vegada, intentar adequar les fronteres a les configuracions nacionals i lingüístiques de les realitats. El canceller alemany, en aquest sentit, tindrà el suport de diferents estats, tant europeus com americans, el Canadà, Polònia, i visitarà Espanya provocant, realment, l'octubre a finals del 29, provocant una certa por a les autoritats espanyoles. Visitarà Barcelona, visitarà Bilbao i serà inundat de targetes postals per part de catalanistes que li demanaran que porti a la Societat de Nacions el canvi de les fronteres de totes les minories europees i, evidentment, que incorpori la qüestió catalana. De fet, el canceller alemany en la seva visita a Espanya arribarà a declarar als periodistes que Espanya té les seves minories, que són Catalunya i Euskadi, provocant, evidentment, l'escàndol més espantós i grandiós a la diplomàcia i en el govern espanyol. El canceller alemany, Stresemann, morirà l'octubre del 29, sense aconseguir en cap sentit la posició de la Societat de Nacions sobre les minories nacionals. En aquest sentit, ens acostem a finals dels anys 20, ens acostem també als moments finals de la dictadura de Primo de Rivera, i és en aquest context, a l'any 30, després de la dimissió del dictador, el gener del 30, quan Estelric, de nou, un cop ha passat la decepció de la mort del canceller alemany, quan Estelric i Olwer, Lluís Nicolau d'Olwer, tornen a veure una finestra a partir de la dicta blanda, de la rebaixa i la relaxació de la censura i de la pressió de les autoritats espanyoles, doncs tornen a veure una finestra a partir de la qual internacionalitza la qüestió catalana. Participen de nou al Congrés de Nacionalitats Europees, en els quals Estelric no hi deixarà de participar mai, no hi deixarà de participar fins a la Guerra Civil, tot i que durant els anys 30 no hi anirà, enviarà adhesions i cartes i res més. Es situarà a partir de l'any 30 catalans a l'Associació Internacional de Periodistes Minoritaris i es culminarà una sèrie de treballs, d'obres, sobretot d'Estelric i de Maspons i Anglesells, que acabaran sent els teòrics de la qüestió de les minories a Catalunya. Tota aquesta feina, que és intensa, i que ara hem resumit en pocs minuts, davant dels cercles paradiplomàtics europeus, s'acabarà pràcticament amb la proclamació de la Segona República. Amb la proclamació de la Segona República Espanyola el 14 d'abril del 31, de la República Catalana, després canviada a Generalitat de Catalunya, sembla que totes aquestes problemàtiques, tots aquests contactes, ja no són necessaris. L'autonomia de facto, després de lliure a partir de setembre del 32, de la qual gaudirà Catalunya, gràcies a l'acció agosarada de Francesc Macià, d'Esquerra Republicana, serà vista en el context europeu de les minories com un èxit
esclatant, com una victòria del catalanisme absoluta. I en aquest sentit, tant les minories alemanyes, tant la diplomàcia europea, ja no entrarà a valorar si ha sigut la Lliga, si ha sigut Esquerra Republicana o qui ha sigut que ha aconseguit l'autonomia de Catalunya. Però el que fa és que es veu com un èxit. Joan Estelrich és diputat a Corts, Oluer és ministre de la República, Maspons i Anglesell és assessor de la Generalitat. Per tant, els tres noms, juntament amb d'altres, que durant tots els anys 20, la segona meitat dels anys 20, han participat dels congressos de nacionalitats europees, han intentat incidir en la societat de nacions, són ara autoritats de la nova República Espanyola i de la nova Catalunya autònoma. A partir d'aquest punt de vista, d'aquesta mirada, ja no hi ha cas català. I ja no hi ha cas català perquè ni Estelrich, ni Esquerra Republicana, ni Acció Catalana mantenen que hi hagi un cas català encara, sinó que veuen, segons expressen ells mateixos, satisfetes les demandes catalanes en el nou marc republicà espanyol i en el nou marc estatutari català. En aquest sentit, serà el propi Congrés de Nacionalitats Europees, tots aquestes minories, que després de la mort d'Estresem en el 29, els hi semblarà veure en la nova Espanya republicana i en la influència del catalanisme en aquesta nova Espanya republicana la possibilitat de que la nova república espanyola esdevingui la defensora de les minories europees en el context de la societat de nacions. Evidentment, això tampoc passarà. I el que sí que es produirà serà un abandonament progressiu de tots aquests cercles paradiplomàtics per part del catalanisme. Oluer, per exemple, al 7è Congrés del 31, hi enviarà un telegrama dient que els catalans tenen els seus drets garantits a la nova República Espanyola. Maspons enviarà un telegrama saludant en nom del president Macià. I Estelrich, que continuarà formant part de manera teòrica d'aquests congressos, el que farà serà ja intentar participar d'una altra dinàmica. Un cop hi ha República Espanya, un cop hi ha Autonomia Catalunya, Estelrich i la Lliga dirà: ara el que hem de fer és incidir en la política exterior espanyola. Per tant, participar de les delegacions espanyoles a la Societat de Nacions. I Estelrich ho fa l'any 31, i ho farà el 35 també, amb Amadeu Hurtado i amb d'altres persones. Per tant, ara ja no es tracta d'anar a Europa, d'anar al món a dir som una minoria o som una nació oprimida, sinó que del que es tractarà serà d'intentar controlar, influenciar i marcar el camí espanyol cap a la política exterior espanyola. En aquest sentit, durant els anys 70, per tant, hi ha una política de baixíssima intensitat del catalanisme de dretes i d'esquerres en el context internacional. I tot això en uns anys en els quals la diplomàcia europea viurà amb extraordinària atenció i interès l'evolució política social de l'obrerisme, per exemple, i del nacionalisme català en el context de la República Espanyola. Però no hi ha, ja no hi ha aquesta necessitat, es creu des del catalanisme, d'actuar a Europa. El que sí que farà Estelrich durant els anys 30, previs a l'esclat de la Guerra Civil, és satisfer en part les demandes que li feien els seus antics amics del Congrés de Nacionalitats Europees i intentar portar en d'altres contextos, en d'altres fòrums internacionals, la qüestió de les minories. Per exemple, a la Unió Interparlamentària, a la qual Estelrich és un actor intensíssim, en el Congrés Paneuropeu de Viena de l'octubre del 32, i el que acabarà fent Estelrich als anys 30 de manera potser més, no molt intensa, però sí més activa, és intentar reactivar les associacions catalanes de pro-societat de nacions. Estelrich, és a partir d'Estelrich que un jove advocat, Carles Eugeni Mascarenyes, fundarà l'Associació Universitària Catalana Pro-societat de Nacions. És a partir d'aquesta associació catalana que es fan una sèrie de cicles de conferències a Barcelona sobre problemàtiques internacionals, sobre la societat de nacions, que s'intenta portar al món acadèmic català i internacional a Barcelona perquè parlin sobre aquests temes. I és a partir d'aquesta unió, d'aquesta associació catalana universitària per la societat de nacions catalana, que fusionada amb la gallega i a instàncies d'Estelrich es crearà la seva homònima espanyola l'any 34. Estelrich, per tant, arriba als moments previs a l'esclat de la Guerra Civil amb una vida intensa en els àmbits internacionals, però ja no preocupat exclusivament per la qüestió de les minories. Ara està molt més preocupat per l'avenç del comunisme, pels contactes culturals, si més no, i polítics amb
el feixisme italià, amb les disputes entre Unió Soviètica, Alemanya nazi i Itàlia feixista. Pensem que el Congrés de Nacionalitats Europees l'any 33 es veurà absolutament contaminat per l'ascens al poder de Hitler. Ja no es pot ser tan amic de les minories alemanyes a Europa, perquè les minories alemanyes, vulguin o no, són ara, o estan ara, sota la protecció de Hitler i del Tercer Reich. I, per tant, col·laborar o participar en qualsevol fòrum d'aquest tipus pot generar problemes d'índole intern, català, espanyol i internacional. Per tant, el que es dedica a Festa del Rei als anys 30 és, juntament amb el catalanisme d'esquerres, també, Rubió i Tudurí, Marià i el seu germà i d'altres, Ober, és a intentar propagar la societat de nacions en la societat catalana i abandonar de totes el missatge autodeterminista. El Rei està en aquests anys en la dinàmica d'uns certs sectors de la Lliga de repensar i rebaixar el nacionalisme pretià. I per tant arribem en un context de la Guerra Civil on aquestes qüestions han pràcticament desaparegut de l'agenda interna dels partits catalans. I aquesta desaparició es veurà molt intensa durant la Guerra Civil perquè la pròpia Generalitat no té política exterior. Ni la té ni l'ha volgut tenir. Esquerra Republicana ha dimitit absolutament d'aquesta tasca. Per tant, arribem a la Guerra Civil en la qual Estelrich prendrà posició en un sentit absolutament contrari. Intentaré ja ser breu per aquesta etapa final. Estelrich, bueno, cal dir d'entrada que certament la gent de la Lliga no participa ni en la conspiració ni en la sublevació militar de juliol del 36. Ara bé, a la que es troba amb una realitat d'una guerra civil, pren posició claríssimament els dirigents de la Lliga a favor de que per ells aquell enfrontament de forma simplista definit pel mateix Cambó és una lluita entre civilització i barbàrie, i per tant ells estan en la civilització, que és el món catòlic, tradicional i d'ordre, enfront de la barbària revolucionària. I per això tot el suport econòmic i polític, malgrat que siguin militars i malgrat que hi hagin feixistes. La necessitat de fer projecció exterior apareixerà molt clarament en el moment que es veu que la Guerra Civil va per llarg. Fins a l'octubre-novembre del 36, fins i tot tots els observadors polítics i militars estan segurs que si les tropes de Franco entren a Madrid, la guerra s'acaba en 2 mesos. Com Madrid no cau, ja es veu la perspectiva d'una guerra llarga. És curiós que serà el mateix Franco que en una entrevista que té amb Ventosa, Ventosa va veure el Franco 3 vegades entre setembre, octubre i novembre del 36 a Burgos. Molt interessant, un dia ho explicaré en calma. Parlen de tot, de Catalunya, de diners i de política exterior. I Franco li demana, vostè que té experiència, hauria d'ajudar-nos a muntar un servei de propaganda exterior que no tenim. I és, per tant, a demanda del mateix Franco que Ventosa ja lligarà immediatament Estelrich, que estava per Amèrica durant la Guerra Civil, quan esclata la guerra, i després torna, el criden, Cambó i Ventosa, a muntar l'oficina de premsa i propaganda de París. Curiosament, clar, amb tota l'experiència que ja té dels anys 20, però ara donant-li absolutament la volta. És una oficina de propaganda a favor de la causa franquista, però sobre la base de ser, sobretot, propaganda antirepublicana, antiroja, perquè, com diu el mateix Estelrich, no es pot fer propaganda a favor dels militars que volen una dictadura. Hem de fer al revés. Hem d'atacar el que passa a l'Espanya republicana i desprestigiar l'Espanya republicana sense entrar gaire en el tema de què vol Franco i de quins són els seus valors. Per tant, això implica tota una sèrie d'activitats extremadament interessants, resumint molt, publicacions, una revista, Occident, on col·labora tota l'extrema dreta europea, una revista, el nom ja és significatiu, Occident,
la causa de Franco és la causa d'Occident i el símbol és una rodona i una creu. Queda claríssim. Un butlletí d'informació que s'envia a totes les ambaixades, als periodistes, diplomàtics i sobretot publicacions anti. La persecució religiosa contra els tribunals populars, fins i tot contra el tema dels bascos. Mira, jo vaig trobar per casualitat en una llibreria de Vell de Buenos Aires aquest llibret, La qüestió basca i la guerra civil, per Juan Estelric, és l'edició que es fa a Buenos Aires l'any 37 d'una cosa que ha fet ell en francès el 37, que es diu Les drames du pays basque, que és el primer fullet que es fa per criticar els nacionalistes bascos perquè s'han passat a la causa dels republicans i dels rojos. I l'Estelric col·labora en aquesta estaca, aquest fullet duríssim, contra els nacionalistes bascos que havien d'estar, evidentment, en la causa dels catòlics i no pas en la causa republicana. Per tant, fa aquest tipus de coses. El que també és interessant, a part de moltes, podríem dir, de llibres, és que hi ha dos moments en el que apareixen possibilitats, una de mediació internacional i altra també d'unes certes activitats diferents que es planteja, són molt de començament de la guerra. Una, quan apareix la possibilitat d'una mediació internacional de la Creu Roja, el desembre del 36, la Creu Roja Internacional arriba a un pacte amb la Generalitat de Companys per propiciar una evacuació de població civil no combativa. Això serà refusat totalment per Burgos, perquè, clar, Burgos hauria de fer el mateix. La proposta és evacuació de població civil que no entri en combat de les dues zones, arbitrada per la societat per la Creu Roja Internacional. Aquí intervé l'Estelric, que serà desautoritzat immediatament pels gerifaltes de la Lliga, una bronca que li fa el Cambó i el Ventosa, de qui és ell per fer aquest tipus de gestions que ens comprometen amb els militars de Burgos. De cap manera pot la gent de la Lliga intervenir en una cosa d'aquestes que en deixarà malament. Això és inoportú políticament, és inacceptable, de cap manera no podem això. Ni mediar sobre població que vulgui evacuar de les dues zones, ni molt menys també una insinuació d'Estelric afavorir que la societat de nacions intervingui per fer un armistici. De cap manera, les paraules textuals de Cambó i de Ventosa, escrites, és qualsevol mediació afavoreix els rojos. De cap manera. El que necessitem és la derrota total de l'Espanya republicana. Després ja veurem si convé i que intervingui la societat de nacions. Però de cap manera. La guerra la va guanyar Franco. I per tant, cap tipus d'intervenció internacional ni per un armistici ni per evacuació de població. I ja no diguem quan Estelric es veu vinculat a la famosa conspiració d'Estat català del famós afer Reverters. Aquesta és una conspiració més teòrica i de saló que pràctica, però hi ha un sector d'Estat català que propicia que la Generalitat, per dir-ho simplement, desarmi a la CNT i a la FAI i a les patrulles de control, es faci amb el control polític de Catalunya, demani un armistici immediatament amb suport francès i britànic i Catalunya pugui sortir-se de la guerra civil. Però clar, hi ha converses i fins i tot gent d'Estat català parla amb Estelric a París i Estelric accepta les converses. La irritació de Cambó i de Ventosa, diu, qui és vostè
parlen, no, això ens compromet, és un irresponsable, si s'enteren a Burgos serà horrorós, de cap manera. Màxima prudència, cap contacte a cap grup polític que estigui a la zona republicana. De cap manera. No podem tenir ni contactes, ni per pacificació, ni per res, perquè tot això ens indisposaria respecte a Burgos. Per tant, l'única política de projecció exterior que es pot fer és la favorable a que el general Franco guanyi la guerra. Qualsevol intent de fer altres coses seran vetades. Per tant, Estelric seguirà aquest camí i veritablement cal dir que l'eficàcia de l'oficina de premsa i propaganda és notable, és sens dubte l'organització exterior que fa la millor i més intensa propaganda a favor de Franco durant la Guerra Civil a l'estranger. Publiquen les publicacions en tota mena de llengües, tota mena de llibres, etc. I això, i ara acabo ja, deixeu-me una petita nota final d'Estelric. L'Estelric del franquisme rentabilitza tot això per poder ser el primer delegat franquista a la UNESCO l'any 52. Entre altres coses, perquè com l'home conserva contactes, quan l'Espanya de Franco a l'any 50 vol entrar en organismes internacionals, van a buscar els Estelric i el ministre Martín Artajo li demana un informe sobre com podem entrar a la UNESCO. I aquest informe l'elabora l'Estelric, està aquí en el fons d'Estelric, informes molt interessants de qui, per què entrar, amb quins aspectes, etc. I a l'any 52, quan Espanya a la reunió de la UNESCO de París entra finalment, ell serà nomenat delegat permanent i, per tant, com a diplomàtic, formarà part de la delegació franquista de sempre. I acabo amb una petita anècdota una mica malèvola. Dos anys després, a novembre del 54, es fa a Montevideo, a l'Uruguai, la gran assemblea, cada quatre anys fan una assemblea a la UNESCO. La delegació espanyola està integrada, a part d'Estelric, per Ruiz Jiménez, ministre d'Educació, Cortina Mauri, Lein Entralgo, Fraga Iribarne, Sánchez Vella, Villar Palací, tots els noms suposo que els noten. Quan arriben a Montevideo, es troben que les comunitats catalana, basca i gallega de Sud-amèrica organitzen una gran campanya contra la delegació espanyola franquista a la UNESCO. I es presenta un memorial de denúncia per la política de persecució a la llengua i cultura basca, gallega i catalana. El memorial català està signat per Pau Casals, Pere Boix-Gimpera i Josep Carné. Carné, gran amic d'Estelric de l'època jo. Què fan la delegació espanyola davant? Els hi munten un pollo, allò, manifestacions de republicans davant de l'ambaixada espanyola, és a dir, un número bastant fortet. Pues, Fraga Iribarne i Estelric fan una roda de premsa com gallec i català per negar la persecució de les llengües i cultures respectives per part del franquisme. I la prova més clara és que un gallec com ell i un català com l'altre estan allà presents i formen part de la comissió. Per tant, a l'Espanya franquista no hi ha repressió de les minories culturals. Aquest és una mica el trist paper que finalment Estelric fa doncs, l'any 54. En aquest sentit, i fent només un incís i anant una mica enrere i vinculat amb moltes coses de les que ha dit ara la Borja i acabem, pensin que l'intent de negociació amb el Comitè Internacional de la Creu Roja, entre d'altres coses, a part de la desautorització de Cambó i de Ventosa, també rep la negativa del general Franco de signar cap mena de tractat que hagi signat la Generalitat de Catalunya com a entitat no estatal. Per tant, es nega, tot i la pressió, per exemple, del cardenal de París, Verdier, a
donar resposta a la iniciativa de la Creu Roja Internacional i del Vaticà mateix. En aquest sentit, Hostalric ha pres una posició durant la Guerra Civil clara, ha dubtat durant els primers dies, però Cambó li ha marcat el camí, i Hostalric és un home de Cambó, viu a sou de Cambó, i per tant, vulgui o no, ha d'obeir les ordres i es començarà o no, li agradarà més o menys aquella direcció. Hi haurà una sèrie de sectors que abans hem situat, i ho situo molt breument, com són aquell Mascarenyes, aquell Carles Eugeni Mascarenyes o Ramon Sugranyes de Franc, que intentaran a través de diferents entitats, com són els Comitès per la Pau Civil i Religiosa a París, intentar entrar en contacte amb la Societat de Nacions i mediar per acabar la Guerra Civil amb algun tipus de mediació. Durant la Guerra Civil, la política exterior de la Generalitat és pràcticament inexistent. Hi haurà aquests sectors que són elements joves, propers també, per exemple, Unió Democràtica, Roca i Cavall, que intentaran connectar amb delegats de la Generalitat a l'exterior, amb Nicolau Maria Rubió i Tudurí, amb el qual tant Sugranyes de Franc com Mascarenyes presentaran el setembre del 38 un manifest a la Societat de Nacions demanant una mediació i un final de la Guerra Civil negociat. Però el que es demostra durant la Guerra Civil, vistos els arxius diplomàtics europeus, és la pràctica inexistència d'una política exterior de la Generalitat. El Comissariat de Propaganda és veritat que crea delegacions, però no té cap projecte polític a presentar. És a dir, més enllà de la defensa de la República, que ja ho fa la diplomàcia republicana espanyola, amb molts problemes per Europa i pel món, la Generalitat obre una sèrie de delegacions que no acaben de plantejar res particular. No s'estableixen negociacions secretes i el que s'intenta no acaba de tenir una direcció concreta. Per tant, en aquest sentit, mentre Hostalric, Cambó i els sectors de la Lliga Majoritaris estan desenvolupant una propaganda potentíssima a favor de Franco, sobretot a París, però a tota Europa, a Londres també, des de la Generalitat i des del catalanisme que ha quedat al bàndol republicà, Esquerra Republicana, Acció Catalana, una part d'Unió Democràtica, no es portarà pràcticament a terme res en l'arena de la política internacional. La Societat de Nacions, en aquest sentit, no rebrà cap tipus de pressió per part de la Generalitat. El govern republicà espanyol, al seu torn, tampoc desenvoluparà una política gens agressiva i acceptarà, per exemple, el tractat de no intervenció. Per tant, tots aquells sectors que durant els anys 20 havien participat de manera activíssima des d'Estat Català fins a la futura Esquerra Republicana, Acció Catalana i la Lliga d'una política exterior pública intentant influenciar la Societat de Nacions, durant la Guerra Civil uns aniran amb Franco i els altres directament, pràcticament, no faran res. En aquest sentit, la influència catalana en la Societat de Nacions serà pràcticament inexistent durant la Guerra Civil. Ha arribat el moment de si hi ha entre els assistents alguna pregunta o alguna la petició d'algun aclariment de fer-ho. Jo, abans de que ens acomidem, els vull recordar que dimarts vinent tindrà lloc la visita comentada al fons de la Societat de Nacions a la Biblioteca de Catalunya a les 7 i que cal inscriure's els que no ho han fet, doncs que hi tinguin interès, doncs que ho puguin fer. Jo simplement voldria remarcar un element. S'ha parlat aquí, jo diria, amb molt de rigor i profunditat, del que seria la dialèctica de l'intent de Catalunya, dels organismes catalans, de les personalitats catalanes, d'incidir en el respecte a la minoria catalana, el que en diríem l'acció paradiplomàtica, al llarg d'aquesta magnífica panorama transversal que els ponents ens han ofert des dels anys 20 doncs, fins als inicis del règim franquista. I jo crec que això, i Hostalric ho va fer, ho hauríem de completar amb el, per parlar de tot, amb el que seria el concepte teòric, conceptual, de què era una minoria, de quins eren els drets de les minories, de quina diferència existia entre una minoria i una nacionalitat. I
dels elements que caracteritzaven aquests drets. De fet, els tractats internacionals, i això ho ha dit el professor Borja de Riquer, només reconeixien com element definitori de les minories, el que en diríem la llengua, la religió o la raça, concepte aleshores doncs, prou vigent. I, en canvi, està el RIC i vol afegir i afegeix dos elements que jo diria d'una gran modernitat, que són el sentiment i la voluntat. El sentiment que cohesiona tots aquests elements i la voluntat que dona força al dret per exercir aquests elements de respecte a les minories. I aleshores em ve a la memòria la diferència conceptual entre el que pot ser el que ha estat la definició contemporània de qui és català, emanada bàsicament del pensament de Jordi Pujol, però no exclusivament ni molt menys, és català el que viu i treballa a Catalunya. Ja deixem un element. Desapareix en el concepte modern l'element de religió, no importa, l'element de raça, absolutament passat de moda, doncs diríem, a l'època contemporània, o àdhuc de llengua. El concepte contemporani és català el que viu i treballa a Catalunya amb independència de la llengua que tingui, concepte, diríem, de les hores, de la raça, de la cultura, sinó simplement el que viu i treballa. I, en canvi, hi ha un element que és permanent en el pensament d'Hostalric i en aquest pensament pujolià, i no només pujolià, contemporani, que és la voluntat. L'Hostalric insistirà moltes vegades dient, per exemple, diu, per bé que els tractats ni sols ho al·ludeixen, els tractats no hi al·ludeixen perquè es limiten a tres signes d'origen, la raça, la llengua i la religió, com he dit, la bona doctrina reclama, diu Hostalric, l'aparició darrere d'aquests signes esmentats d'un element de síntesi, el sentiment que dona a una minoria una unitat moral i d'un element vital, la voluntat que posa la minoria en condicions d'exercir. I tornarà a insistir més endavant, com dirà, simplement la voluntat de ser un poble independent. És curiós perquè en aquest sentit, i a reserva de fi que aprofundim en aquest tema, el pensament d'Hostalric enllaçaria molt amb el concepte més contemporani de quin és el dret, de quins són els elements que defineixen una voluntat de ser o un tret nacional. Un tret nacional bé condicionat per Hostalric, per aquests tres elements, més la voluntat i el sentiment a l'època actual per la voluntat de ser a partir d'un fet, el viure o treballar, concepte laboral, de viure a Catalunya. Jo crec que en el pensament d'Hostalric doncs és constant la definició, el debat entre el que és la nació, la nacionalitat, entre el que és l'imperialisme i altres conceptes de ciència política definitòria, i aquest és un element al qual també em sembla que hauríem de posar atenció.